Eve, 1983. The snow is coming. I just can't wait to get back home. Yet here I sit, my mind it roams. The snow is falling. Sí, doncs és una història curiosa perquè els meus pares vivien una vida normal, tranquil·la, com a qualsevol país, amb les seves familiars, la seva vida, i de sobte, per un conflicte bèl·lic que ni els hi venia ni els anava. A partir d'un referèndum i tal, va començar el problema, els van portar a camps de refugiats, la meva mare amb els meus germans, amb el meu pare apartat, amb camps de refugiats, i llavors la meva mare és quan va marxar amb l'ajuda de Creu Roja, i sempre anaven acompanyats d'ajuda de Creu Roja. Sí, doncs bueno, recordo bastant el fet que quan ja vaig començar a veure que els Reis no eren d'Orient, doncs que, tot i que me n'adonés, intentava seguir mantenint la il·lusió perquè confiava molt en la tradició i m'agradava moltíssim el fet que els Reis poguessin venir i portar-me regals. Ser l'inici d'una època pels meus pares difícil, perquè estava en un altre país, no coneixien l'idioma, no entenien res, i jo acabava de néixer, va ser perfecte per la meva integració, i és que jo en cap moment vaig notar, encara que els meus pares estiguessin ressorgint d'una situació molt complicada, per mi va ser una cosa totalment normal, i això jo crec que és el més important, que no me n'adonés que aquests regals provenien de nacions, sinó que jo tingués els meus regals com tots els altres infants. Doncs jo crec que amb tots aquests nens tinc en comú el fet de que si algun dia reben una joguina, que la rebin de forma normal, que no se n'adonin, i que això pot passar en diferents moments de la vida, com ara, que és un moment difícil, però que tots tinguin la mateixa il·lusió que vaig tenir jo. Doncs dic que Creu Roja ha estat vinculada amb la meva vida i amb els meus pares des de sempre, ha sigut constant, i és que des del conflicte de Bòsnia, on mon pare li va dir a la meva mare, no et separis de Creu Roja, que segur que ja estaràs bé, i això s'ha mantingut fins ara encara, on el meu pare, des que va arribar, es va vincular amb les ambulàncies, la meva mare, el meu germà va treballar a Barcelona a Creu Roja, hem sigut voluntaris, en projectes, fins i tot jo ara he treballat en alguns projectes de voluntariat i de cooperació internacional, o sigui que està a les nostres vides totalment. Christmas Eve 2003, I've been driving all night through this winter scene. I hear you calling. I just can't wait to get back home, to breathe you in, see how the kids have grown. There's so much talk.